muszę base. Bitch ass, mira, per aquí. Bitch ass, mira, per aquí. Hola, hola. Aquesta cançó és lenta com un elefant. Les pauses que va caminant molt, molt lento per un desert desterrat, com una illa deserta. Com és que una illa deserta es diu deserta si no té desert? I com és que deserta ningú és postre, cert? Si tires la porteria faig posta, no ho faig aposta. És el que passa quan t'acosta pujar la costa del carrer de la Pau. Amb més pauses et la costa més empinada de Ferreries. De Ferreries. Què faries si no tinguessis cames per pujar-la? Aquella vegada que anava a Ferreries. De Ferreries. Cada panaderia a comprar coses